Francesc Miró serà de nou el cap de llista del PSC a les municipals del 2019 a Amposta. Fer créixer l'economia local, portant empreses de fora, apostar per un canvi de model energètic, millorar l'accessibilitat i rebaixar impostos com l'IBI són alguns dels eixos en els quals el PSC ha basat aquests 3 anys d'oposició a l'Ajuntament i que formaran part del programa electoral. Adreçat bàsicament a que a Amposta tinguéssim indústria, una indústria potent que ens fa falta llocs de treball per tal de crear riquesa a la nostra ciutat. No es pot negar que s'han fet algunes petites coses, però a nivell del petit teixit empresarial, que ja està bé, però hem de fer un salt qualitatiu. Per això nosaltres també vam fer una proposta, que també la portarem a cap al nostre programa electoral a les pròximes eleccions municipal, que fa referència al tot el tema de la comercialitzadora elèctrica, la seva distribució i la creació d'energia. I volem portar indústria lligada en aquest aspecte. També l'accessibilitat universal és molt important per a nosaltres. La rebaixa de l'IBI, evidentment, perquè un IBI desproporcional. Per Miró, el canvi a l'alcaldia ha sigut més aviat un recanvi. Lamenta que Esquerra i el PDeCAT vegin en les eleccions municipals una oportunitat per ampliar la base independentista. Nosaltres creiem que aquest sector ja està ocupat per l'actual alcalde, pel PDeCAT, i per tant nosaltres volem aglutinar tota aquella gent que estigui pel bé del municipi, pensi el que pensi en el tema independentista, però nosaltres no utilitzarem mai la nostra institució en defensa dels interessos independentistes de Catalunya. Actualment el PSC té 2 regidors al plenari de l'Ajuntament.